Noa de la Torre, presidenta de la Unió de Periodistes Valencians. La Unió de Periodistes ha editat distintes guies d'estil per a casos de violència de gènere. També s'han editat recursos per als freelancers i estudis sobre la situació dels mitjans valencians. Què aporten als professionals aquests estudis i aquests anàlisis? Jo crec que són importants les guies, els manuals que fem des de la Unió de Periodistes, són importants per dues qüestions, no? Parlaria jo, destacaria jo. En primer lloc, per la vessant pràctica que tenen, és a dir, tractem sempre de fer informació útil per al conjunt de la professió, per exemple, feia referència al tema de la guia per als freelancers, per als autònoms. Pense que és important també que els periodistes puguen saber quins drets tenen, per exemple, davant de les empreses. En aquest sentit, se va plantejar aquesta guia, no? Per als autònoms, un col·lectiu a més molt precaritzat i cada vegada més important dins del conjunt del col·lectiu, no? Però per altra banda, jo també destacaria la vessant de conscienciació, no? És a dir, per a nosaltres és molt important conscienciar el conjunt també de la professió sobre determinats temes socials, no? És a dir, nosaltres també aprenem un poc sobre la marxa. Jo destacaria, per exemple, com el fet que els mitjans de comunicació posaren en el seu dia el focus sobre la violència de gènere va suposar també o va ajudar a aquesta conscienciació social sobre el greu problema que teníem com a país i com a societat, no? Però per tal d'arribar a aquest punt, els mateixos periodistes hem de canviar un poc el xip i trencar determinades inèrcies i rutines periodístiques o de treball, i moltes vegades no som conscients perquè no s'havia fet fins ara de quins canvis hem d'introduir en la nostra feina i en el nostre treball, no? Ara, per exemple, un exemple molt d'actualitat, el tema de la salut mental, el tema de parlar dels suïcidis. Bueno, abans, o feia no tant, no se parlava dels suïcidis als mitjans de comunicació perquè s'entenia que era un tema tabú i que podia fins i tot fer que altres persones es suïcidaren, no? Bueno, ara ja s'ha demostrat que no, i de fet nosaltres fa anys vam ajudar a la Conselleria de Sanitat a fer una guia sobre com informar dels suïcidis. En aquest sentit parla de conscienciació també nostra, de la pròpia nostra conscienciació, en el sentit que hem de també nosaltres aprendre noves rutines o noves tasques per tal d'ajudar al conjunt de la societat a posar el focus sobre determinats temes. I per altra banda, tot el tema de les guies, dels manuals, és important perquè els fem a través de beques i al final és una manera d'implicar i de donar la possibilitat als socis i sòcies de la Unió de Periodistes de participar també en el que és l'activitat de la Unió de Periodistes, a banda que és una feina remunerada. Com valores els ERO en els mitjans valencians, precarietat, tancament de delegacions periodístiques a nivell nacional, com afecta això a la informació? Bueno, jo crec que el tema dels ERTOs, els ERTOs que hem viscut ara amb la pandèmia, no deixen de ser el reflex, per a mi, dels grans problemes que tenim com a professió, com és la precarietat laboral, no? I a més és un problema que ja no és puntual, sinó que malauradament és un problema estructural, és a dir, sistemàtic. Portem molts anys parlant de la precarietat, dels acomiadaments als mitjans de comunicació, del tancament de mitjans de comunicació, de les reduccions de plantilles. Se va començar molt amb aquest tema després de 2008, de la crisi financera de 2008, però la realitat és que continuem encara parlant d'aquest tema perquè a aquesta crisi se va afegir després la crisi del Covid. Vull dir, al final el que revela és que és un problema estructural que afecta, que és un problema de la nostra professió, però que afecta també al conjunt de la societat. És a dir, d'alguna manera s'ha de reconèixer que perjudica el fet de quan acomiades a periodistes, quan tanques mitjans de comunicació, s'està perjudicant la pluralitat informativa, la qualitat informativa. És a dir, jo crec que durant la pandèmia, durant la crisi del Covid, tots hem après, no? O crec que s'ha posat molt en evidència perquè som una activitat essencial, som una professió amb una funció de servei públic, això crec que ha quedat demostrat, però quan tu, com a professió, diguem que sense periodisme no hi ha democràcia, que crec que és absolutament real i com dic, ho hem vist ara amb la pandèmia d'una manera molt evident,
però és que sense periodistes no hi ha periodisme. Aleshores, els mitjans de comunicació el que tampoc podem fer és enganyar a la ciutadania en un moment en què precisament s'està tractant de cobrar o de fer pagar als ciutadans pels continguts, que òbviament és una qüestió raonable perquè si no, no tindríem uns mitjans de comunicació finançats, no? amb uns ingressos suficients per tal de ser viables. En la qual cosa, la societat, el conjunt de la ciutadania, ha de saber que d'alguna manera, quan t'estan dient que s'ha de pagar per aquest producte periodístic, el que no se pot fer és enganyar i s'ha d'assumir que sense periodistes no hi ha periodisme, que pensa que és una qüestió que d'alguna manera s'està oblidant. Què destacaries dels Premis Llibertat d'Expressió? Els Premis Llibertat d'Expressió són una de les senyes d'identitat de la Unió de Periodistes. De fet, enguany celebrem el 40 aniversari de la Unió de Periodistes vinculat al lliurament dels Premis Llibertat d'Expressió, no? I d'alguna manera crec que són la prova o l'evidència que cal continuar a dia d'avui encara, en ple segle XXI, lluitant per aquest dret com és el dret a la llibertat d'expressió, no? I no parlo únicament de la situació que pateixen els periodistes en altres països. Òbviament nosaltres sempre hem tractat de posar el focus en aquestes situacions de vulneració de drets en altres països, perquè cal recordar que n'hi ha periodistes que es juguen la seva vida fent informació, és a dir, fent periodisme. De fet, en el nostre país, amb el tema de la pandèmia, hem viscut limitacions a la nostra tasca com a periodistes, en el sentit que s'han utilitzat les mesures, les restriccions front a la Covid per tal de limitar l'activitat periodística. I posaré únicament un exemple que és d'ara, és a dir, quan estem pràcticament arribant a aquesta nova normalitat sense restriccions, quan pràcticament està ja tota la població vacunada, les Corts Valencianes s'han recuperat amb normalitat pràcticament la seva activitat presencial, és a dir, ja estan tots els diputats i diputades d'una manera normal al ple, però les úniques restriccions que continuen a dia d'avui actives al Parlament Valencià són les que afecten els periodistes, és a dir, tenim encara restriccions d'aforament per als periodistes, però no per a la resta de personal i diputats de les Corts Valencianes. Crec que és un exemple molt evident de com encara s'ha de lluitar per aquest dret a la llibertat d'informació i per a demanar que ens deixin fer la nostra tasca en normalitat, no? i en llibertat, en aquest cas. Com veus el futur de la Unió de Periodistes Valencians? Jo sóc optimista perquè a dia d'avui una qüestió bàsica és que la Unió de Periodistes és una associació que se pot autofinançar, és a dir, tenim una situació econòmica sanejada, i insistisc en aquest tema perquè no és una situació generalitzada entre les associacions de periodistes a Espanya, la qual cosa crec que és molt positiu i ens dona llibertat, no? I per altra banda, penso que a dia d'avui tenim el reconeixement social com a associació, la nostra veu s'escolta, i una qüestió també molt, molt important per a nosaltres és que continuem creixent en socis i socis joves, és a dir, la gent se continua associant, i pràcticament les baixes que hem tingut en els darrers anys són vinculades a canvis de domicili, a molta gent que se deixa la professió del periodisme i canvia de feina, en la qual cosa jo sí que sóc en aquest sentit optimista i penso que d'alguna manera hem demostrat també que som la veu del conjunt de la professió, no? de periodistes i de fotoperiodistes, i penso que cal continuar en aquesta via.